Bueno, se mogut el que ha hagut en guany, se pot arribar a entendre, ben que de per part de l'Ajuntament i sobretot en guany, aquí on ens hem trobat amb un equip de govern que ha volgut fer moltes normatives, però al final no complir-les, pues fa que la gent se senti decepcionat quan volen que inicialment hi pot haver possibilitats d'intentar reduir el renou a dins la zona de Cala Ratllada. És cert que hi ha la zona conflictiva, que és el tros que hi ha darrere el Física, darrere el Boero i Keops, que és aquí on la gent se concentra, que fa que hi hagi molt de renou ambiental, no? I això fa que els veïnats se puguin queixar. Ho entenem perfectament i l'equip de govern només té una opció, que és fer complir les ordenances vigents. Les ordenances clara, a partir d'aquí pues, el que han de fer és tirar cap endavant. Primer de tot, escoltar evidentment els veïnats i en segon lloc, fer complir l'ordenança, fer complir que tots els negocis estiguin en les condicions que pertany i que la gent en el carrer se comporti. Una cosa m'ha quedat clara i és que quan hi ha policia en el carrer, el turista se comporta, no? I quan no hi ha policia és quan, en certa manera, se van picant un a l'altre fins que arriben moments absurdos de crits i renous que són els que arriben a molestar els veïnats. Tu que estàs també ficat en el món hoteler i tal, com valores la temporada en guany? Bueno, la temporada inicialment va ser molt fluixa, el mes de maig, però a partir de juny ha estat bona, juliol i agost com sempre, i el que serà que la temporada sigui excel·lent ha estat el mes de setembre i l'octubre, que a dia d'avui encara l'ocupació segueix sent molt bona, superior a l'any passat, i al final pues, hem de catalogar com una temporada molt bona. Bé, moltes gràcies, Joan. Molt bé.